Tornem al dijous i ho fem per preguntar un tema polèmic. Què opines sobre el procés independentista a Catalunya? I tu, què opines? Ai, doncs molt de jaleo i molta cosa, que no devia de ser. Havia de ser que es portaren tots bé i au, ja està, el més bé i el més bonico seria, no? Me pareix a mi. Pues yo pensé que és algo que per a ells és molt important i per la resta d'espanyols podria ser també algo interessant, però que a dia d'avui crec que hi ha altres coses prioritàries abans que la independència de Catalunya. Pues, per exemple, lo de les guarderies públiques o lo dels medicaments o altres necessitats socials que a dia d'avui crec que tenen prioritat davant d'això, independència. Pues la veritat és que jo entenc molt poquet, però el meu poquet xicotet per eixer no se tenia que independitzar. Espanya és Espanya i ell està ficat dins i des de primera hora estava així, pues que segueix igual. Si volen, que s'apanyen en les lleis d'ells i el que siga i no sé. És que no sé què dir, no, ni a favor ni en contra, no sé. Me dona el mateix, saps? Mentre no faig a motos ni ens perjudiquen, avant, que facin el que vulguin. Mira por dónde. Es que yo me he criado en Barcelona, ¿vale? Entonces sé muy bien de lo que va porque me he educado allí. Pues la verdad, sea dicha, no estoy nada de acuerdo. Yo creo que Barcelona debe seguir en España. Jo mal, jo vull tota Espanya, no la vull separar. L'entenc, el respecte, no vull que se'n vagin, però crec que si a mi no me'l volen en un lloc, jo tampoc voldria estar en aquest lloc. Res més. Però pense que Barcelona perteneix a Espanya, a Catalunya, i també guanyen diners gràcies a nosaltres, perquè si nosaltres els espanyols i els valencians no farem també de vacances a Barcelona, a les costes, pense que no tindrien tants diners com guanyen. A part de que Espanya també fiança molt. Bueno, mi opinión, no estoy de acuerdo con lo que está sucediendo y pienso que es una desorganización total, un despropósito y mirar más por intereses particulares que por todos los ciudadanos. Y a lo mejor si les dejaran votar, ¿no crees que se arreglaría o piensas que no, que hay que buscar otras soluciones? ¿Cuál? A ver, ahí me has pillado, porque ahí duele. Por una parte opino que es cierto que se debería de votar, pero por otra, mientras no sea constitucional, no. O sea, mientras no esté dentro de la ley, no. Que se cambien las leyes, cuando ya sea constitucional y dentro de la ley, que se haga, exactamente. Y así realmente se verá lo que la gente quiere para Catalunya. I que es deixen votar, per suposo, jo no veig res de roïn en votar i en fer referèndums i en que la gent del poble opina i tot. No, jo per mi no, que ho vote tot el país i si guanyen, doncs bé, però això no és qüestió d'ells soles, és qüestió de tots. Pues bueno, no participo de esa pregunta porque entiendo que hay consolidado también una constitución y si no respetamos eso es que sienta un precedente de dejarlo todo desestructurado. A veure, els espanyols estem per això, saps? Per a votar. O sea, l'opinió de nosaltres també és important, no sols la d'ells. Entonces jo pense que igual que ells volen ser independents, pense que no haurien de demanar opinió m'entens, sols ells, sinó a tot Espanya. Sí, que es puga votar me pareix totalment normal, sí. No em preocupa. I a nivell del govern d'Espanya, com el veus que està duent aquest tema? O tu què penses? L'està portant molt mal. Dialogar, dialogar, dialogar y dialogar.